Més coses, i demà cada vespre al Palau d'Esports de Somó és doble cita de l'Esport Illa, que a les 6 juga a l'Hospital de Llevant Manacor, amb la permanència a la butxaca, l'equip de Juan de Dios va l'acomiadar la Lliga amb victòria davant el Gran Canària, l'equip de Tomàs de Dios. I després de les 9 debuta el Palmeira Europa, els play-offs d'ascens a la Decor. L'equip mallorquí juga aquesta primera eliminatòria, el millor de 3 partits, davant l'Araberri de Victòria. Curiosament, és el mateix rival que ja va eliminar el Palma a la primera ronda de play-off la temporada passada. Els d'Àngel Cepeda tenen el factor pista a favor i volen aprofitar-lo guanyant demà davant la seva afició. Pues jo crec que arribem en un bon moment de joc i de forma i bueno, esperant que ens ajudi la afició, que segurament ens apoyi molt a aconseguir passar aquesta primera ronda i afrontar la segona amb garanties. Són dos equips molt per escuts, tenim un joc per escut i en els petits detalls jo crec que marcaran les diferències.